Habían mucha gente de Villarrobledo por aquel entonces que se vinieron a Valencia, sí, por mejoras de faena y de trabajo. De vida. Que aquí había mucho más trabajo que en aquel entonces en La Mancha. Soc fill de pare burrianero i de mare carcaixentina, així és que tinc doble nacionalitat. M'agraden els dos pobles moltíssim, però visc en Carcaixent perquè Carcaixent tinc tots els meus amics i estic molt a gust. En el cas de Carcaixent i altres pobles costaners valencians, la immigració, la gent que ve als pobles, sol ser gent de la mateixa comarca, gent de les comarques valencianes veïnes i després un percentatge també important dels territoris, diríem, fronterers al País Valencià, com pugui ser Castella-La Manxa, les zones més properes d'Andalucía, que són els que venen, ¿no? Nos hemos dedicado desde pequeñitos a trabajar en el campo, a recoger sarmientos, a vendimiar, a segar, a todo, a escardar, que se dice allí que es quitar las hierbas de la siembra de las viñas, a hacer morteros de viña, alberturas,
A todo eso nos hemos dedicado desde bien pequeñitos. Ma mare era ama de casa, el que es deia antes, i mon pare es dedicava al comerç de la taronja, perquè venia ja del pare, son pare, m'abuelo Vicente Dosda Rochera, ja se dedicava al comerç de la taronja. Lo que passa és que va morir molt jove i entonces se va quedar al càrrec la viuda, que era viuda de Vicente Dosda. Totes les immigracions són sempre complicades. Primer ve algú de la família, coneix i quan ja s'estabilitza porta la resta de la família. El que sí que quan estudiarem els temes de la població i l'emigració sí que detectarem l'efecte de cridada, en el sentit que quan ve una família d'un poble de fet, esta família parla en les altres famílies d'aquest poble i veus que determinats pobles de Castella-La Manxa, d'Andalusia o inclús del mateix País Valencià, són moltes les famílies que venen, l'efecte de cridada. I la gent venia buscant guanyar més diners i venia buscant treball i venia a completar el que no tenia en altres pobles. Per exemple, nosaltres que veníem de Borriana, aquella part de Castelló, n'hi havia molta pinya i molta olivera, quan així ja estaven en els taronxers. Entonces van veure que això, lo de la taronja, i es començaven a fer taronxers allí. Que allí era todo secano, allí no veías ese ambiente y esos campos tan bonitos. Y a mí, desde el primer día nos pareció maravilloso, un cambio para mejorar. Mi hermano me ha dicho y un amigo, nos vamos a España a cortar naranja. Se gana tanto, se paga bien. Vale, me han dejado mi trabajo, yo estaba constructor de mesería, y a mí lo hay en España, pero estaba bien. Primeros 2 o 3 años sí que estaba un poquito mal, pero después, así poquito, sí que estaba bien. Mon pare venia així a Carcaixent a fer la campanya més primerenca perquè així la taronja venia antes que en Borriana i el meu cosí feia la segona part de campaña, digamos, en Borriana, que era la taronja més tardana. Como el trabajo de allí, que yo también trabajaba en el campo, a pesar de la edad que tenía, Sí, señor. pues Yo doy era fe. tan duro, que yo digo, pues bueno, me voy a otro mundo mejor. Este trabajo que primero día que me encanta. No lo sé, que estamos como una familia, que no tengo palabras, pero En La Mancha cobrábamos las 8 horas de trabajo, 8 o 9, no me acuerdo las que eran, 75 pesetas, 40 pesetas el jornal. El día. El jornal. Y aquí ganábamos 75.
La diferència era... N'hi havia una necessitat de personal per treballar, de dones per encaixar, per triar, perquè entonces no estava molt mecanitzat, era més manual i més... Se triava en cabassos, en estoldos, en terra, s'abocava la taronja i feien falta molta gent de dones, feia molta gent d'homes per cabassejar, per clavar les caixes, per embalar les caixes. Nos enseñaron a encajar en casa, porque si no sabías encajar tampoco te cogían, pero no era por castellano ni valenciano, era porque si no sabías no te cogían. Pero la enseñó una chica valenciana, que le dijo... Sí. La enseñó en su casa de ella o en mi casa, no me acuerdo, la enseñó. No hemos tenido problemas, la mayoría de gente nos ha tratado bien. Que viene uno directamente, por ejemplo, de Alemania, y lo pones para encajar o para flejar y no sabe nada. No hay que enseñarlo algo. Hay que decir, mira, así se hace esto, así esto, todo, hay que enseñarlo a todo para que sabe todo. Venien dos famílies de Borriana a treballar. Uno era l'encarregat, que era Vicente Fortea, i l'altre era Manolo Monsonís, que era, digamos, l'home de confiança de mon pare, i venien tota la família, perquè a més eren quasi com si foren família nostra. Vull dir que era... N'hi havia molt de carinyo, perquè si no la gent això no ho fa, no? Vindre-se'n així a deixar-se la família allà en Borriana i, en fi, a patir, com aquell que diu, pues la gent tenia que tindre, a banda de guanyar diners, pues tindre carinyo en les persones que estava. A lo mejor aquí, como pasa siempre cuando llegas nueva a un sitio, hay las compañeras que te abren las puertas y hay compañeras que te miran de lado porque se creen que has venido a quitarles el trabajo. Sí, pero eso pasa ahora también, claro. Ahora pasa en todos sitios, donde tú entras nueva o esto, te miran así como los fesors de careta que dicen aquí. Sí. Fesors de careta. Pero a mí eso me ha importado bien poco. No, yo siempre he dicho, a mí estoy trabajando porque hago falta, me han buscado y hago falta, yo no me voy a quitar el trabajo a nadie. Quan donava la una, crec que era la una, eixien les dones de l'almacén a presseta per anar a casa a fer el dinar per la família i a les 2 o 2 i mitja, no sé, molt prompte tornaven a treballar. Claro, había mucho trabajo. Si te llamaban a velar a los almacenes. Sí. A velar a los almacenes. Tú hacías tu jornal y venían a buscarte al almacén. Si quieres ir a velar a tal almacén, 3 o 4 horas por la noche. Había muchísimo trabajo. Sí, mucho trabajo. Yo iba al almacén de Escandell y cuando la temporada no era muy fuerte, del almacén de al lado decían, ¿queréis venir mañana a las 6 de la mañana? De 6 a 9. A las 9 menos cuarto los dejamos salir para que almorcéis y pasáis a la vuestra. Yo miro de naranjas, que está buena, mala, que mala está fuera, por caja, 10 kilos o 15 kilos, o mezcladas de naranja, mandarina, limón. Pongo un certificado, cierro la caja, pongo de, ¿cómo se llama? Se pone una cinta, tenemos una cinta y se empuja.
Carcaixent, per exemple, en l'època de la taronja, sí, determinats cercles socials tenia unes idees molt avançades respecte a la resta de la societat valenciana. I aquestes idees s'expliquen perquè els comerciants de taronja anaven a l'estranger i moltes idees d'Europa tornen amb ells, una visió del món, de la política i de l'economia molt diferent a la que tenia la gent de Carcaixent. Els que van vindre fora ajudarien en el que pogueren, guanyarien el que pogueren i farien el que pogueren. Però també li donarien alguna de força al poble de Carcaixent, perquè si n'hi ha, jo crec que, com ha comentat antes, uns centres almacens en actiu, encara que n'hi hagi 20 o 30 d'emigrants, pues sempre ajuden a potenciar més Carcaixent, n'hi ha competència, n'hi ha més ànim, a veure si jo ho faig millor que tu, a veure si ho compre, en fi. Y se ganaba dinero. Sí, Se ganaba claro. dinero. Aquí se ha ganado dinero, la verdad. Hi ha un creixement demogràfic espectacular en aquests anys, però al mateix temps són uns anys de canvi econòmic en el sector taronxer. Els comerciants de tota la vida comencen a recular, apareixen les grans empreses comercialitzadores a nivell de tota Europa, apareixen els supermercats i, clar, les grans empreses comercialitzadores, exportadores i importadores monopolitzen tot el tema de la taronja, no? I els comerciants tradicionals de tota la vida comencen a desaparèixer i, de fet, actualment ja no en queda cap. Una altra qüestió és la immigració actual. La immigració actual dels últims 20 anys, clar, ha canviat radicalment. Ha vingut molta gent d'Europa de l'Est, ha vingut molta gent del nord d'Àfrica i aquesta gent sí que té uns altres tipus de problemes, perquè, clar, s'empadrona per intentar aconseguir permisos de residència o quedar-se a viure, i clar, ells ho tenen molt més complicat. Que tengo miedo porque lengua estaba es diferencia Polonia a España, pero cada día más y ahora falta mucho, pero cada día más. Si vas així a la taronja, vas a veure com cullen i quasi tots són gent de fora, de búlgaros, romanos, marroquins. Fa 40 anys no m'imaginava que hi hauria una immigració massiva del nord d'Àfrica o d'Europa de l'Est. Clar, això ha desbaratat totalment la concepció que tenien de la immigració i de la població de Carcaixent i tal, que no sabem on anirà, però bé, ahí està. La gent que ha vingut de fora tindrà família i quan els xiquets siguin majors, si no volen anar a la terra, que és el que ens ha passat a nosaltres, perquè mon pare sí que deia anem a l'horta, i anàvem. Però ara ja els meus nebots i la meva filla li dius l'horta i dius jo al huerto no vull, a Madrid a treballar o a València, però a l'horta, al camp no vaig. Quan els fills des que ara van a l'horta, que és que eren els pares nostres, quan els fills dels pares d'ara diguen a l'horta a collir, jo no vaig. Tu vas a collir, jo no vaig a collir. Qui collirà? Pero no todos quieren, porque
no le gusta trabajar en campo. Le gusta trabajar en construcciones, en fábricas, pero ahí no hay tantos... Ahí hay campos. Y que no te gusta trabajar en campo, ya no haces nada. El problema és que, clar, esta gent treballa, s'adapta, s'integra i acaba un dia substituint a la població d'ací, a la qual aquest dia deixarà de treballar les tasques més dures i bueno, la roda continuarà. Home, el paper de la immigració a Carcaixent, com hem dit, és relativament xicotet, però jo penso que ha sigut important. Ha sigut important perquè, sobretot, en el que es tracta de substitució de la població. Com he dit abans, en èpoques de crisi, molta gent de Carcaixent emigrava al sud de França, sobretot en la Primera Guerra Mundial, o a la ciutat, la zona de l'Horta de València, a partir dels anys 60, la industrialització i tal. I, per altra part, trobem una immigració, és a dir, que potser encara que el percentatge no siga tan alt com trobem en els pobles de l'àrea metropolitana de València, aquest canvi d'una població per una altra constant al llarg del segle XX sí que ha suposat un moviment, un canvi sociològic i de la població molt important. Nosotros no teníamos nada que perder, no teníamos casa allí, No teníamos, veníamos aquí exacto. y veníamos todos, que siempre hemos ido todos juntos a trabajar, Todos juntos, toda la familia. pues no teníamos nada que perder. Y nos adaptamos muy bien y la gente nos ha aceptado también muy bien. Siempre hay alguna gente tonta que... Sí, pero bueno, eso es... Que ahora, aquí me dice, vete a tu pueblo, Trasto Viejo, vete a tu pueblo, Trasto Viejo. Yo que vaya a mi pueblo, esto es de mis hijos y lo hemos ayudado a mi marido y mis hijos. Hombre, y pues yo. no, ahora ya somos más de aquí que de allá. Aquí gente es muy tranquilo, que está, tiene tiempo para todos. Polonia no, siempre no tiene tiempo, siempre que falta algo, que está nervioso, como dice Elías. Aquí no, aquí está muy tranquilo. Yo sueño que voy a La Mancha todas las noches. Ahora, añoro aquellos tiempos tan duros, fíjate, y era como, no sé, algo que pertenece allí. Sí, pero no sé, yo no lo cambio por nada. El estar aquí, vivir aquí, no lo cambio por nada. Me acuerdo, de hecho vamos bastante, pero el decir, no, yo aquí. Yo no quiero volver a Rumanía ya. Soy de aquí de Carcaixent. No quiero ir ni de Carcaixent, no. No quiero ir en la Sierra o en otro sitio, no. Aquí en Carcaixent. Aquí me siento como en mi casa. Si Carcaixent és eminentment agrícola i la gent jove no vol anar al camp, té que ser tot mà d'obra estrangera i ningú va... No li veig... Tenim que fer potenciar la fira nostra, potenciar el nom, que siga una cosa selecta, que el que se menja una taronja a Carcaixent diga me costa 2 euros la taronja, però és que és de Carcaixent.